moltes gràcies, Marc. La teva intervenció, bueno, he agafat moltes notes, superinteressant. Jo crec que el col·lectiu de persones responsables en l'àmbit de la formació, de la docència, aquesta visió crítica i informada s'ha de tenir. No, has dit, n'hi ha tres ingredients que assenyalen diferents informes que ha assenyalat. N'hi ha un de totes que jo sí que he llegit, que és el de la Open University a la Universitat de Singapur, o és un consorci de Singapur super, super, super interessant. No anomenen tendències, però anomenen, són temes que jo crec que han d'estar avui en persones informades que tingui. Les tens aquí en 9 mesos, que jo m'he apuntat per saber. Lideratge corporatiu, les persones que tenen la responsabilitat d'estar al damunt de les institucions han de tenir clar que ha de ser aquest impuls el que s'ha d'estendre a tota l'organització. Dos, docents, mestres, encarregats de formació, apoderats, segurs, confidents, que ha dit la paraula, aquesta és la deure bàsic que tenim tots, i aquesta llibertat per fer aproximacions innovadores, és a dir, anar a provar, anar fent aproximacions. Jo crec que aquí sortiria l'equació bàsica d'enfortir tot aquest nivell que avui tenim necessitat perquè això anar asseguts en la tecnologia. Aquesta és la meva impressió. Paraules, sisplau, intervencions, comentaris. Bueno, abans que res, gràcies, Marc, per la teva ponència. I aquest matí estava al Mobile Week Barcelona, precisament, i parlaven de la destrucció de llocs de treball per la robòtica i tot això. I una de les conclusions, després de ser-hi des de les 11 fins a les 2, és que hem d'injectar una mica el virus de l'aprenentatge i de la curiositat en la gent. No només en els joves, sinó sobretot en la gent que potser perdrà el seu lloc de treball per no tenir aquesta actitud d'aprendre constantment de tot i de tothom. No? I se m'ha acudit un exemple, no? Com, per exemple, a les caixeres de qualsevol i caixers de qualsevol supermercat, que si estan només passant, no, el producte i no estan pensant que potser d'aquí 2 dies el seu lloc de treball ho farà un robot, i pensar què puc fer jo per reinventar-me i potser convertir-me en una persona que porti potser la comanda a la casa d'algú i convertir-me en un repartidor, una repartidora o el que sigui, per poder reaprendre des del teu lloc de treball, no? Pensant en el futur que ens espera. I m'agradaria preguntar-te si teniu el secret, no, de com injectem en els adults, sobretot, aquesta curiositat permanent i aquestes ganes d'aprendre col·lectivament, no? I que no ens faci mandra reaprendre. Gràcies. Grans globus de nois i noies desconnectats, que surten del sistema, que es queden sense, vull dir, amb aquestes franges, no? que estan fora del sistema, que encara no poden incorporar-se en el món laboral, i n'hi ha molts i moltes, i veure què fem amb tota aquesta gent, no? Perquè realment això sí que és preocupant i és un tret comú de molts països. Com fem que aquestes persones es puguin reincorporar a vies de formació una altra vegada arreglada i, a més a més, amb la dificultat afegida d'aquest panorama que està venint, no? Vull dir, si a sobre no tenim la gent formada, doncs ja veurem com ho farem, no? Si per fer front bueno, amb aquesta nova situació laboral, que realment aquesta sí que vindrà, i vindrà potser més aviat del que ens pensem. Volia fer una reflexió sobre la qüestió de la tecnologia seamless. Ens has ensenyat l'acudit aquell del fill que li diu a la mare
el regalo l'amistat al Facebook, no? D'aniversari. Primer he tingut el pensament de riure, però després he recordat el gran regal que va ser el dia que una filla meva es va fer gran i en el paquet de coses que va fer doncs, va prendre la decisió de fer aquest canvi. I també, com en altres moments, doncs, un regal de posar en un USB uns records també poden ser regals que fem nosaltres. Llavors, jo mateixa he recordat aquest esforç que s'ha d'anar fent contínuament d'això, de realment fer que la tecnologia estigui a part i sigui realment el canal, com en aquest cas pot ser-ho el Facebook. Era només una reflexió en veu alta que volia compartir. Molt bé, gràcies. I sobretot recordar això, que sempre la tecnologia ens ha de tocar i valorar fer-hi, no? No es tracta mai de suplantar, de sortir, de substituir, sinó de complementar. Complementar, de vegades, doncs, amb major o menor grau, però sempre tot el conjunt, no? I sobretot l'altra gran afirmació seria no tenir por, no tenir por, no tenir por d'utilitzar coses i de provar i d'experimentar. I considerar això també a l'entorn, no? Alguna pregunta més? Bueno, donem per acabada la sessió. Només avisar que la propera sessió serà al març, no me'n recordo si era el 21 o el 22 de març, serà a càrrec d'un vell conegut, el Alejandro Pisitelli, ja ha estat aquí 7-8. Aquesta vegada serà una sorpresa, ha dit que està preparant una cosa específica pel centre d'estudi, només ha avisat. Estarà relacionada amb algoritmes, estarà relacionada amb la mirada política, permetrem fer una reflexió d'una persona que està a 6.000 quilòmetres d'aquí de Catalunya, que farà una mirada, i tindrà a veure amb el compromís amb la feina ben feta, a ser excel·lents, compromesos. Quina equació, quina equació? La qual cosa jo estic ja tremolant, què explicarà? Penseu que en Silicon Valley ja estan contractant a filòsofs per damunt de l'estim. O sigui, què has dit? Què vol dir? Que aquesta reflexió d'una persona que ve avalada, com sabeu, per molt de temps en l'àmbit de la filosofia, jo crec que és necessària. Us recomano que no la perdeu aquesta vegada. I gràcies, Marc, per la teva brillant intervenció. Gràcies.